el senyor Camps i el senyor Cotino estan massa preocupats a soles per una cosa, per la seva situació processal. Aquest govern no pot continuar per aquesta raó, per aquesta veu i per moltes altres coses que ofeguen a la societat valenciana. Mentrestant, Camps, segurament, a hores d'ara, no està preparat al Palau de la Generalitat una reunió per atendre a les plataformes, a les associacions de les famílies. Segurament a soles estiga preocupat de l'únic que s'ha preocupat durant els últims anys, preocupat per Álvaro Pérez i per Horace Market.